moltes vegades extrec aspectes de la vida quotidiana i els transporto al projecte. Aspectes que tenen a veure amb la relació amb la gent i sobretot la relació amb determinació. Jo no puc pensar quan faig alguna cosa sense la relació acadèmica com professor, com catedràtic de l'escola i com cap d'un estudi de disseny de projectes. Per mi aquesta dualitat va absolutament al mateix temps i unida, no? Del botànic, aquesta relació va ser molt més profunda i directa. Quan es va convocar el concurs, no sabíem com explicar el projecte al jurat. I va ser a l'escola que hi havia dos nois, que eren Félix Arranz i Galindo, que havien muntat un taller amb els primers petits ordinadors Mac que van arribar a l'escola, molt petits. I no et preocupis, em van fer un programa, es devia representar unes perspectives, uns plans, unes coses meravelloses de plantes, de jardins. Hi havia una persona, Maria Aurelia Campmany, una gran, que no estava en el jurat, i va dir: això és mediterrani, és fractal. Explica el que són els mediterranis del món, però explica a través d'un procés científic a partir d'una malla, i el petit programa d'ordinador que havien fet a l'escola va servir moltíssim per guanyar el concurs. O sigui que, fins i tot, en aquest cas, la relació amb l'escola, haver estat de professor, si no hagués estat de professor, no hagués guanyat el concurs pel Jardí Botànic. El Jardí Botànic és un projecte molt més científic. Això és possible degut a que el projecte va ser transversal. Que van intervindre paisatgistes, botànics, biòlegs, arquitectes, horticultors, enginyers. Tots els recorreguts estan molt pensats per les persones. Inclús vam inventar la idea dels Picassos, que era que en les places col·locàvem arbres de la formació que li tocava excepcionals, que van venir ja molt crescuts. Nosaltres creem una estructura, primer, de murs de terra armada, perquè els murs són de terra armada, per això hi ha recobrir-los pel drenatge de Cortent, que la valla és ergonòmica i és molt sostenible, perquè són pals de fusta tractada. El recorregut principal és un 6% de pendent. Després ja els recorreguts secundaris van tenir pendents superiors. Hi ha una escala en tot el projecte, només. I amb la idea de transepte, amb el temps, es produïa una inversió. El que era estructura es converteix en un ornament. Quan tu passeges, els murs, les cadires, els bancs, els camins, els Picassos, tota aquesta estructura primera, que es veu una fotografia molt clara, la mateixa fotografia vista 10 anys després és un jardí immens, fantàstic, completament crescut. I el resultat va ser que la gent passeja, inclús els que no són botànics o no les interessen excessivament les plantes, gaudeixen com un jardí perquè hi ha boscos de picarari a les Canàries, no? Si voleu, jo explicaré en un altre moment el perquè les Canàries està en aquest jardí no siguin un dels mediterranis del món. Llavors aquí hi ha una contradicció. Jo sempre explico als meus visitants que si ens fixem al mapa mundi no hi és Canàries, tot i que no és un clima estrictament mediterrani. S'ha vist per dos motius que són importants. Primera, perquè a Canàries fa milers d'anys tenia un clima més tropical i la segona raó és política. Canàries, per tant, a Espanya. Es va voler que fos d'un clima mediterrani, és a dir, similar al nostre, no? Perquè les 6 mediterranis del món són les 6 zones que fins fa uns anys es feia bombí. Ara es fa bombí a tot arreu. Però Xile, Califòrnia, Mediterrani. Només fa 50 anys encara hi havia moltes barraques. Als anys 80, quan Pasqual Maragall estava en tot el tema dels Jocs Olímpics, va considerar
que a Barcelona tenia que tenir un gran jardí botànic. Pasqual Maragall sempre va dir, i a mi ho va dir moltes vegades, i ho va dir en públic, que el Jardí Botànic era el projecte que li interessava més de tot el que s'havia fet per les Olimpiades, perquè culturalment era un model d'una Barcelona culta, cuidadosa, un jardí únic al món, perquè no hi ha un altre,